Bé, fins al darrera hora, la veritat és que vam patir molt. Jo penso que això ho haguéssim pogut solucionar una mica abans, perquè el país necessitava un impacte d'aquests, però també abans, i hi havia un moment de desànim general preocupant, però vaig quedar molt content, crec que tothom i amb la gent que estic parlant, tothom està força content, la veritat. Hi havia d'haver-hi una qüestió de generositat per part de tothom. El candidat que fos no es valorava inicialment, o no es pensa en qui és exactament, no és tant qui és, sinó el fet en si de que hi ha hagut generositat per part del president Mas en fer el pas al costat, també per part de la CUP, en decidir una investidura que segurament els hi dol una mica. Però a partir d'aquesta generositat i el fet de que és necessari que aquest camí que hem d'afrontar sigui molt transversal, era necessari. I per tant, la gent que jo, amb qui jo parlo, tothom està content d'això, d'emprendre un camí tots junts. Home, realment, no tan sols el fet de que Cardedeu formi part de l'AMI, sinó també el fet de que sigui un alcalde el que passi a ser president de la Generalitat. I de l'AMI, a nivell municipalista, això reforça molt, perquè sabem certament, jo era dels que deia que des dels ajuntaments, de fet, hi érem per un camí, perquè venien 4 anys que havien de treballar molt, i això reforça absolutament, que sigui un alcalde, que sigui un alcalde el president de l'AMI, això reforça absolutament i dona una energia, perquè el camí serà llarg, serà dolorós i no serà fàcil. A mi el discurs, la retòrica del discurs de Mas no em va agradar gens ahir. A veure, això dura el que dura. Avui jo no hi penso excessivament en el que va dir i com ho va dir, però certament penso que aquest home ha patit molt el darrer mes i va parlar molt d'ell i poc del país, no? I va parlar jo, i avui aquest dematí, més a més, encara pensava que voldria repassar el discurs i comptar les vegades que va dir jo o alguna cosa relacionada amb un pronom possessiu, no? A mi no em va agradar gens, absolutament gens, però li podria disculpar i crec que això li disculparem i quedarà el que quedi i ja està, però realment va ser un jo, un jo mime conmigo i parlant massa, massa excessivament d'ell.